El darrer plenari de l'any ha aprovat els pressupostos de Viladecans per al el 2014. Els comptes municipals per l'any que ve se situen en gairebé 66 milions d'euros, un 9,3% més que el 2013. El manteniment i la millora de la ciutat suposa la major part de la despesa, un 42% del total. L'esforç inversor fa que augmenti gairebé un 22% respecte a l'exercici anterior. La finalització de la reforma de la plaça Constitució, l'urbanització de Can Alemany i el Passeig de Ponent o la reforma dels carrers del barri antic són algunes de les actuacions destacades. La tensió social i el foment de l'ocupació creixen més d'un 10% degut al pla de xoc contra l'atur, s'hi dedicaran 300.000 euros, l'increment d'un 33% de les ajudes per a famílies sense recursos i l'augment de l'import destinat a l'atenció domiciliària. En total, un 8,8% del pressupost. Per la seva banda, la millora de la qualitat de vida, que inclou educació, esport, cultura, salut, consum i joventut, s'incrementa gairebé un 5% fins a assolir el 15,2% del global. Destaca l'augment del 45% a les beques menjador o l'increment de recursos per a escoles bressol. Completen les despeses la promoció de l'activitat econòmica amb un 4,7%, un 46% més que en el 2013, l'administració municipal amb un 22,1%, estalviant un 2% respecte a l'any anterior, i la reducció del deute, a la que s'hi dedicarà un 6,6%. Bueno, els pressupostos de, per aquest any 2014 tenen objectius clars, sobretot donar respostes a les necessitats creixents de, la, de, de les persones, de les famílies, i intentar invertir en zones de centralitat comercial i industrial que permetin generar llocs de treball i que això reparteixi directament amb la nostra, la nostra ciutadania. Pel que fa als ingressos, augmenten un 9,3%, tot i la congelació de taxes sobretot per l’activitat inversora de la ciutat. El pressupost detallat es pot consultar a la web municipal Viladecans.cat.